Cançó procedent de terres gironines, ens explica un dels oficis més antics que ha existit mai, el dels contrabandistes. El Pirineu és molt a prop i això permet trobar camins feréstecs i escabrosos, ideals per transportar el carregament sense ser vistos. Tot va bé fins que topen amb la traïció d'un delator o d'un espieta. Les històries dels contrabandistes són font d'inspiració dels monitors dels esplais, escoltes i casals i ens han acompanyat a les nostres colònies del 25è.